Avui dissabte ja fa una setmana que va entrar en vigor el decret de confinament. La veritat, però, és que a la Fundació Maresme no tothom s'ha pogut confinar i hi ha gent que esteu treballant. En soc conscient que us hauria d'estar confinats per cuidar la vostra pròpia salut i també protegir la salut de la gent del vostre entorn amb la que us relacioneu. La veritat, però, no pot ser. I si bé en ocasions hem fet un reconeixement sortint al balcó aplaudint els professionals del món sanitari, avui ens ve de gust fer un reconeixement a tots vosaltres que esteu treballant, que esteu al peu del canó, i de manera molt especial a tots els treballadors, educadors, cuidadors de les llars i de la residència. Per tant, va per vosaltres aquest reconeixement i aquest aplaudiment. Gràcies.